Europea té la paraula. Bé, bona part de l'exposició que jo volia fer l'ha fet l'Èric. En primer lloc, volem mostrar el suport de la CUP per constituent total, Esquerra Republicana més, davant de la ignomínia que pateixen pel simple fet d'exercir la llibertat d'expressió. I bé, especialment a l'Èric, que li ha tocat parlar enmig d'aquest clima. Penso que aquest clima el que demostra és la percepció esbiaixada de moltes coses que té en determinats grups. No? Es porta Esquerra Republicana a la Fiscalia per incitació a l'odi, en una moció que pots compartir o no, evidentment, però d'incitació a l'odi no n'hi ha, o es qualifica la postura de l'alcaldessa amb l'estelada aquí a Sant Cugat de fanatisme insurreccional. Jo penso que amb l'alcaldessa de Sant Cugat tothom sap que tinc concepcions diametralment oposades de, per exemple, de l'economia, però dir que pateix fanatisme insurreccional em sembla que és tan evident que no és veritat, que demostra la percepció esbiaixada, com a mínim, per dir-ho educadament, de determinades persones. Moltes de les coses que volia dir les ha anomenat l'Èric. Mireu, jo crec que la societat civil catalana no és una organització feixista, estic convençut, i hi ha gent de tot. Hi ha gent propera al PDC i hi ha gent propera a molts grups. A la moció no es diu que sigui feixista la societat civil catalana, i és que això és el que hem d'entendre. El que també és evident, com penso que no és feixista la societat civil catalana, és que hi ha evidents connexions, però des del seu principi, no només pel fet que hi hagi gent que se senti còmode als seus actes. Jo sí que faig un acte i hi ha gent de dretes, d'ultradreta, que se sent còmode, és que alguna cosa estic fent malament. I societat civil catalana no només no fa res, sinó que els tolera en els seus actes. No és cap casualitat, evidentment, vostès van negant amb el cap, però si volen discutir sobre si la Terra gira, no?, o aquestes cosetes, de debò, el senyor Josep Ramon Bosch lluava per l'Espinyara en públic. El senyor Josep Ramon Bosch va anar a un acte a Gandesa on els joves d'aquest país es van deixar la pell per defensar la llibertat i anava a lluar l'aixecament del 18 de juliol, a lluar un cop d'estat. Aquesta persona era més ni menys que el president de la societat civil catalana. Alguna cosa voldrà dir això. Poden fer que no, si volen, perquè és que entenc que els hi faci una profunda vergonya que personatges d'aquesta calanya estiguin a la societat civil catalana. Mirin, nosaltres no creiem que s'hagi de fer servir la violència per assolir els postulats polítics. En tot cas, les protestes, igual que és legítim que la societat civil catalana posi una carpa a l'autònoma o allà on vulgui per exposar els seus postulats, és legítim que hi hagi gent que vagi a protestar. El feixisme, la història ens ho ensenya... Plau, pot callar? La història, molts de vostès segurament els hi fa falta llegir molta història, la història... Silenci, sisplau. La història ens demostra que si no se'l combat, el feixisme i els que l'emparen, el feixisme avança. El feixisme comença moltes vegades de manera molt innocents, i el feixisme acaba a Auschwitz i acaba amb els nostres avis dormint a Argelès. Així acaba el feixisme. Així acaba el feixisme. Així acaba el feixisme. Acaba Argelès i Auschwitz. I amb la gent que els tolera i que els empara. I que empara neonazis a les seves mobilitzacions. I esvàstiques i banderes franquistes. Així, poden callar, sisplau. Així avança el feixisme, amb la tolerància i la connivència. El feixisme... Perdoneu, no, si vostès han volgut... Perdoni'm un moment, deixi'm la parada. Escolti, si vostès han vingut... Han volgut venir al plenari... Si vostès han volgut venir al plenari és per escoltar els que tenim veu en aquest plenari. Quan hi hagi el torn del públic, vostès, si volen, preguntin i intervinguin. Però mentre no tinguin torn, si vostès han assumit la responsabilitat de voler venir a un plenari, han d'escoltar a tots aquells que en el plenari tenen dret a parlar. I després vostès ja podran parlar. Senyor Bea, ràpidament, votarem a favor de la moció d'Esquerra Republicana, reiterar el nostre suport davant d'aquesta ignomínia que estan patint, i reiterar que el feixisme avança en el combat i tots aquells que el toleren, l'aixopluguen en les seves mobilitzacions de manera reiterada i tenen president, expresidents que són feixistes i que van actes feixistes commemorant cops d'estats feixistes que van matar la meitat, a molta part de la població d'aquest país i del de costat, això és tolerar el feixisme. Davant. I breument, jo penso que avui necessita un circ lamentable. Els partits que moltes vegades diuen que no es tracten temes santcugatencs avui han muntat un tinglado propagandístic amb les seves pròpies càmeres i tot per atiar un conflicte que no guanyen les urnes. És que vostès són 4 de 25. Assumeixin-ho, sisplau, assumeixin-ho. Vull dir, no, està bé. En altres èpoques, els seus feien coses molt més violentes que dugen a un ple. I no passa res, a mi no em passa res perquè m'insultin, m'han dit socialista, per cert. Soc anticapitalista, soc pitjor que socialista encara. En tot cas, una cosa. Vostè,
que ha parlat en un to normal, molt correcte, diu que la gent del públic respecta qui fa una actuació normal i els que som radicals doncs, no se'n respecta, justificant-ho d'aquesta manera. No. Home, sí. Senyor Benejam, no té un to. Era el missatge subjacent, en tot cas, en el seu discurs. En tot cas, una cosa, només ho dic de debò. Jo he dut aquí un llibre que recomano a tots els assistents, que es diu Desmuntant Societat Civil Catalana, ple de proves, no de valoracions ni de res, ni de brindis al sol, de proves. Només dir una cosa, a vostè, no cal que em respongui ara, però li sembla normal que el president d'una associació, ara ja no, fa un temps que no, vagi a un homenatge al cop d'estat del 18 de juliol, reconegut després per la Societat Civil Catalana, a vostè li sembla normal? Això és casual? No digui després de la Fundació Nacional Francisco Franco, no sé què. Qui té problema no sóc jo, qui té problema és qui als seus actes venen al referent d'aquí d'Alba Daurada, els nazis de l'MSR, els de la Fundació Nacional Francisco Franco. Tots aquests nazis no són els meus actes, són els actes que munta la Societat Civil Catalana.